Camine espai per la ciutat, per així veure, mentre camine, les coses velles que van passant al meu davant. Així una flor, que trau el cap de seda i roig entre els barrots d'un vell balcó. Allí un colom que fica el bec per veure amb set en una font de marbre blanc. Allà dalt, un núvol gran que sembla un gos que pixa a doll el campanar. Sempre n'hi ha de vells detalls a la ciutat, si hi mires bé i a espaiet vas.